I aquestes han estat les primeres paraules amb les que Rajoy ha rebut a Mas, paraules que posen novament de manifest la difícil situació que viu l'economia espanyola. Precisament la reunió entre tots dos presidents se centra en les reformes estructurals econòmiques i l'austeritat pressupostària. Mas vol mostrar el compromís català amb les retallades que està fent l'executiu de Rajoy i oferirà tota la seva col·laboració. El president català també plantejarà a Rajoy la proposta de pacte fiscal. Com publica avui un diari alemany, Mas té previst demanar la mateixa sobirania per Catalunya que la que té el País Basc, sense que això suposi una ruptura amb l'estat espanyol, sinó més aviat una emancipació. De totes maneres, la prioritat del president català és aconseguir una bona relació i posar sobre la taula la necessitat de lleialtat institucional entre tots dos governs. Vinga, comencem. Molt bona tarda, senyor Santiago Espot. Molt bona tarda, senyor Fuentes. Molt bona tarda, senyor Juan Carlos Segura. Bona i freda tarda. Fa, no, fred? Bueno, sí, l'únic que a mi em crida l'atenció aquests del canvi climàtic i de l'escalfament del planeta, que jo dic els calentòlogos, que són especialistes en el calfament del planeta, amb aquestes temperatures tan baixes que venen, no sé si és veritat això. Igual tenia raó el primo del senyor Rajoy, no?, que decía que no... Bona tarda, Marisol Galdó. Bona tarda, pels calentòlogos ja ens hem quedat una mica garotivats, eh? Sí, ja he començat bé. Molt bona tarda, don Rafael López Diéguez. Muy buenas tardes. I molt bona tarda a l'estimadíssim Albert Boada. Bona tarda, Fuentes. Gràcies per compartir aquesta taula a tots. Analitzarem l'entrevista que ha tingut el senyor Rajoy amb el president de la Generalitat, el senyor Mas. I ha acabat? En quan estiguin les primeres declaracions del senyor Mas, m'ho comuniqueu i les passarem i anirem analitzant a veure què ens porta de Madrid el senyor Mas. Vostè què creu que ens portarà? Bueno, yo siempre he pensado que el Partido Popular, y me remito a las declaraciones que hizo Arzayuz, en su momento conseguía más en 14 días con Aznar que en 14 años con Felipe González. El Partido Popular ha sido siempre muy sensible a las cesiones y a las concesiones al nacionalismo, ¿no? Desde esa perspectiva estoy preocupado. Bien es cierto que en esta ocasión se encuentra con una mayoría muy reforzada que no tenía en el momento que el señor Aznar accedió al poder. Pero yo estoy francamente preocupado con las cesiones que pueda hacer el señor Rajoy, sin duda. ¿Usted, señor Boada? No sé, jo és que d'aquesta reunió entre els dos presidents no espero absolutament res. Vull dir, el full de ruta crec que està bastant clar. La majoria absoluta del Partit Popular no crec que porti cap tipus d'esperança perquè el posicionament del paper de Catalunya endins de l'Estat pugui evolucionar. I jo crec que estem arribant a un punt sense retorn, en el qual ja no valen les mitges tintes, tenim una ferida oberta, les tirites ja no valen, ara cal ja algun altre tipus de medicina o de tractament. Jo, francament, soc molt pessimista amb aquestes reunions, entre altres raons perquè si el gran objectiu de Convergència i Unió i del govern de Generalitat és el pacte fiscal, jo crec que el pacte fiscal no el veurem. Vull recordar que el senyor Artur Mas, en aquesta entrevista, no en la del senyor Rajoy, sinó la publicada en aquest diari, diu: no es tracta de trencar amb Espanya, és més aviat una emancipació. Marisol. Home, és que, a veure, el senyor Boada parla de la majoria absoluta del Partit Popular, però no és aquest el problema. El problema és que no té la majoria absoluta Convergència i Unió aquí. Aleshores, Convergència i Unió necessita el Partit Popular. Hauria estat una situació realment curiosa, no?, si el Partit Popular amb majoria absoluta al govern espanyol i Convergència i Unió amb majoria absoluta al govern català, a veure què hagués passat. Però en aquests moments molt em temo que el senyor Mas ha d'anar una miqueta ajupit perquè necessita el Partit Popular per moltes coses i em fa l'efecte que això del pacte fiscal avui ni se'n deu haver parlat. I, a més, en aquests moments Convergència ja té prou problemes i, bueno, no recordem que fa no res, ja sé que en el programa n'heu parlat altres dies, però jo no hi era. Tenim el tema aquest tan delicat d'Espaner, no?, que sembla ser que potser sí que n'hàgim parlat d'això amb el senyor Rajoy, que els deixin, que no demanin responsabilitats al govern de la Generalitat sobre aquest tema, cosa que em sembla una imprudència, i crec que els ciutadans sí que haurien de demanar responsabilitats al govern de la Generalitat per haver fet una inversió tan desastrosa com la que han fet, amb els diners de tots. O sigui que jo estic amb embuades, no espero gaire cosa. Esperem les seves trucades, esperem la seva participació. Avui volem dedicar aquest programa per analitzar aquesta relació entre el president
Mas i el president Rajoy. Com serà aquesta relació? A on portarà aquesta relació a Catalunya? Perquè realment d'aquesta relació depèn el nostre camí o no, senyor Espot? Depèn el nostre camí? Sí. Són ells dos els que manen. Mana Catalunya, mana Convergència i Unió. I Espanya, diguem-lo així, mana el senyor Rajoy. Però el nostre destí, en tot cas, depèn de la voluntat majoritària dels catalans. Ja, però és que la voluntat majoritària dels catalans... Sí, sí, ara és una i aleshores doncs pot canviar. Però bé, vostè em pregunta això. Jo, la veritat, aquesta entrevista com a tal, sincerament, no la considero. Més aviat, el senyor Artur Mas, el que ha anat, doncs és a fer, com ens tenen habituats, a fer un acte purament de vassallatge. Ha anat a veure l'amo, l'amo aquell doncs, que no paga, l'amo que roba, i a més ens trobem amb la paradoxa de que a l'amo que et roba doncs, li dius que aquelles polítiques que farà aquest amo doncs, tu li donaràs suport. Per tant, visita, reunió i tot plegat, jo crec que això doncs, és un eufemisme per amagar realment la relació de Convergència amb el PP, que és la relació d'amo i esclau. Aleshores, esclar, aquí si el senyor Mas doncs, vingués amb els 750 milions o amb els 1.200 i pico de milions, podríem començar doncs, a canviar el nostre parer. Jo, des del meu punt de vista, això és la mateixa història de sempre, una història que fa pel cap baix referent al pacte fiscal fa 113 anys que dura. Ahir es va produir a l'Ateneu Barcelonès una reedició d'un acte que es va fer el 1899, el famós manifest dels cinc presidents que demanaven a la reina Maria Cristina el concert econòmic, i 113 anys després han tornat a reclamar el concert econòmic. Home, si amb 113 anys no has aconseguit el concert econòmic, amb perdó, però has de ser una mica ruc, doncs per tornar-hi a insistir. Estaria bé ja que s'aclarés aquesta situació, no? O sigui, estaria bé que ja els ciutadans de Catalunya coneguessin definitivament què vol Convergència i Unió de Catalunya, què vol... Que diguin, perquè si no ens passarem tota la vida. Mira, és que a més, l'entrevista... Vostè ha fet esment de l'entrevista del senyor Artur Mas al diari El Frankfurter Allgemeiner, em sembla que es diu, i aleshores avui La Vanguardia aquí reproduïa un fragment. I aleshores es produeix la paradoxa que el senyor Artur Mas és molt bo, això. Diu el següent. Diu, segons el president de la Generalitat, el corrent dominant no és la independència, però adverteix que aquest sentiment hi arriba al 50% i té tendència a anar a més. Si supera el 50%, com diantres, és que no és el majoritari. Senyor Segura. Hombre, vamos a ver, el Partido Popular ya lo ha dicho su presidenta y se ha dicho también Madrid por activa y por passiva. Parles en català quan estem a fora i quan vens aquí al programa no? No, jo vaig canviar. Com soc un home lliure i parlo de censur dels nassos, doncs mira, parlo català-castellà i en aquest moment censur dels nassos parla castellà. Catanyol. Hi ha mucha honra. No, decía que, a ver, Alicia Sánchez Camacho ha dicho por activa y por passiva que el Partido Popular de Cataluña lo que quiere son los máximos recursos económicos para Cataluña y en esa línea está el Partido Popular de Madrid también el señor Rajoy. Y a ver, el señor Rajoy todo lo que pueda ayudar a Cataluña lo va a hacer. Ahora, eso es una cosa. Otra cosa es rescatar o traer a Cataluña una reliquia medieval que es el concierto económico. El concierto económico es una reliquia de la Edad Media que Franco la mantuvo viva, la impulsó. Y entonces el Partido Popular estará para muchas cosas, pero no está para traer a Cataluña instituciones, perdón. Espera. No, o sea, el Partido Popular no está para traer a Cataluña instituciones franquistas ni reliquias medievales. Lo que creo que tenemos que hacer, yo no hablo en nombre del Partido Popular, yo voy por libre, pero creo que el Partido Popular lo que tendría que hacer y el máximo empeño es eliminar el concierto económico que tiene el País Vasco, porque es una cosa totalmente anacrónica. Sí, País Vasco y Navarra, porque evidentemente si el señor Rajoy va a Bruselas a hablar con la señora Merkel y la señora Merkel o Bruselas le impone un sistema económico, un sistema tributario más restringido, el señor Rajoy no puede decir, mire, yo lo aplico en toda España, pero hay un territorio que es Navarra y otro territorio que es el País Vasco, que yo no puedo imponer estas medidas que me pide Europa, porque esos ciudadanos, esos territorios, esas comunidades autónomas van por libre porque tienen un sistema económico propio. Entonces, claro, la señora Merkel dirá, hombre, mi alemán no es que sea muy bueno, pero dirá, das ist Bilbao, das ist Pamplona, ¿dónde está Bilbao?
¿Y dónde está Pamplona? ¿O veis Bilbao? ¿O veis Pamplona? ¿Me entiendes? Entonces, a ver, lo que creo que tenemos que eliminar esa reliquia, que es el concierto económico que tiene el País Vasco, que no es acorde con la modernidad de Europa hoy en día. Estem esperant les declaracions del senyor Rajoy, que vostè, ai, del senyor del president Mas, que vostès escoltaran ara aquí i que nosaltres analitzarem també amb la seva ajuda. Aquesta reunió, alguns diuen que és una reunió formal, que bé, és una qüestió més d'apropament, però escolti'm, aquí portem ja molt temps a Catalunya, que si sí, que si no, que si no, que si sí, que si ens deuen això, que si no ens paguen això, que si ens caldrien pagar això, portem aquesta idea. I altres llocs van fent, van fent. Carlos, escolta, jo tinc un dubte, a més, aquests 700 i pico de milions de l'any passat, sí, no sé si me'l poden resoldre els meus companys, ens els tornaran? Perquè se suposa que pertanyen a Catalunya, els que s'havien de fer amb inversions d'infraestructures. La darrera reunió que va fer el president Mas a la Moncloa amb el senyor Rodríguez Zapatero, sí? Allà li va dir que sí, que sí, que li donaria abans de finalitzar. Però aquest senyor... Però com l'any es va acabar... No, aquest senyor diu que sí a tothom i es queda igual. Aquests 750 milions, l'estat espanyol es compromet a donar-li a Catalunya amb el moment que Catalunya o el govern de la Generalitat de Catalunya entregui uns projectes... Però no creieu, no creieu... Però no creieu que Catalunya necessita més? O sigui, necessita més? No, necessita un nou sistema. Perquè hem arribat a un punt sense retorn. És un punt sense retorn. Ja s'ha acabat la història aquesta. És que el problema del president Mas és que jo crec que en aquesta legislatura haurà de prendre decisions importants que afectaran el país i que suposaran sacrificis, perquè és que no podem continuar així. I haurà de prendre decisions importants des d'una posició dèbil, que és el pitjor. Però jo estic en desacord amb tu amb una cosa. El fet que Convergència i Unió tingui una majoria absoluta al Parlament de Catalunya crec que no és decisiu. El que sí que és decisiu és que el Parlament espanyol tingui majoria al PP, Partit Popular. I que no depenguin gens d'ell. Jo no soc ningú, però Josep Pla deia que el més semblant a un espanyol de dretes és un espanyol d'esquerres. Perquè el nacionalisme espanyol està immers, és troncal. Llavors, ara estem veient, en els pocs dies que porta aquest govern, el del PP en marxa, que l'atac contra el que és el sistema autonòmic i contra el que és l'Estat en aquests moments establert és per terra, mar i aire. I m'explicaré. A nivell d'economia, ja no parlem de la disposició addicional, perquè és que et donin el que és teu. És que no ens estan fent cap favor. Però això ho tornaran o no? És que ho havien d'haver pagat. I no és cert, com diu el senyor Segura... Però no ho han pagat. Per tant, ens n'oblidem. No, com ho oblidem? Perdona, oblidem. És que a mi m'han dit que l'any s'ha acabat i ja no compta. Això s'ha de cobrar i punt. Per tant, el senyor Rajoy no sé què voldrà fer per Catalunya o no sé què voldrà fer per Catalunya. Jo crec que ajudar-nos a nosaltres especialment crec que no. Però al marge d'això, aquest és un diner que correspon a Catalunya i que ens l'han de pagar perquè ho diu la disposició addicional. I no està supeditat que hi hagi o no unes obres. Això per un cantó. Segon cantó, comunicacions i el tema que apuntava la Marisol d'Espaner. Escolta, estem en un govern, el senyor Aznar volia fer un corredor mediterrani que anés Canfranc, Madrid, Algeciras. I, a més, volia fer un ramal Madrid-Lisboa i un altre Madrid-València per aïllar Catalunya. I això no és gratis. Això està premeditat. És l'escanyament a poc a poc d'un lloc. Escolta, on hi ha més moviment en aquest país és a la zona mediterrània. És que València, Múrcia, Tarragona, Barcelona, és on hi ha més moviment, on hi ha més gent, on hi ha més explosió econòmica. Però com es pot un país que sigui normal, amb gent mínimament correcta, com pot bandejar aquest tipus de gent? Aquí és on han d'haver les inversions. Continuem. Beques. Continuem a l'autonomia. Ara el que deia el senyor Segura. No, és que reformarem la Constitució no per donar més autonomia, sinó per carregar-nos el concert econòmic, que és el que s'hauria d'anar. Després hi ha la interpretació de la Constitució. La Constitució, quan interessa als constitucionalistes, s'interpreta d'una manera. Es pot putinejar com vulguis. Però quan Catalunya demana alguna cosa, llavors et diuen no, és que la Constitució és intocable, no es pot tocar, és irreformable. Tots van votar fa no sé quants anys. Per cert, jo no la vaig votar-la, com he dit moltes vegades en aquest programa. Llavors, clar, arriba un punt que és que les regles valen per quan m'interessen i no valen per quan no m'interessen. I ja l'última anècdota, en aquest atac per terra, mar i aire, és que ahir surt el senyor ministre aquest, que sigui del Madrid, és una anècdota, però que fos del Madrid, però va i diu que és que el que es preocuparà el Ministeri d'Ensenyament, com si no tingués problemes amb la manca de qualitat, és que els ciutadans de Catalunya que vulguin estudiar en castellà faran tot el possible perquè el seu dret pugui ser exercit.
Però escolti, però aquest dret a rebre, perdoni, aquest dret a rebre la llengua en el teu idioma, a on t'està escrit? Perquè jo l'he buscat i no l'he trobat mai. El que té dret la gent és a rebre l'ensenyament. I la Generalitat posa els mitjans econòmics per crear l'ensenyament. Però escolti, per aquesta regla de 3, algun dia va dir, escolti, és que jo vull que el meu professor del meu fill siguin homes. O que siguin dones. O que no siguin negres o que no siguin blancs. O que tinguin 1,80 m. Escolti, això és absurd. El que ha de fer el poder públic és proveir als estudiants d'ensenyament. I això ho fa el sistema català. La creació de dues xarxes, el 50%, això només fa és embolicar. Però si ho diguéssim, escolti, és que està demostrat que a Catalunya, per al fet de que sigui en català, les notes són molt pitjors que la resta de l'Estat. Doncs no és així. Don Rafael. Bueno, o sea, a mí me sorprende, como siempre, porque creo que lo que está poniendo encima de la mesa es ir hacia atrás, no irse hacia adelante. Siempre estamos con el mismo. Yo creo que la audiencia la tenemos que cansar ya, ¿no? Que si el expolio, que si lo que nos deben, que si los que nos tienen que pagar, que si nosotros somos los catalanes somos más y tenemos que reclamar más. En fin, yo creo que esto realmente ya termina aburriendo. Y más cuando resulta que hay un criterio unánime que no está en discusión por parte de todos los organismos internacionales, que era un problema de Europa, donde supongo que estará también Cataluña, pues es la falta de homologación o la falta de homogeneidad en el sistema de los conciertos, en el sistema de la equiparación fiscal y demás. Y entonces nosotros llegamos y queremos romper esa homogeneidad. Y queremos no solamente ya no poner España al nivel de lo homogéneo, a nivel de lo que realmente corresponde para que podamos avanzar y tener credibilidad en el mercado internacional, sino que lo contrario, vamos haciendo cada vez más excepciones sobre la norma, lo cual es un retroceso, y ya nos lo han dicho, y nos lo han dicho por activo, nos lo ha dicho el Fondo Monetario Internacional, nos lo ha dicho el Banco Central Europeo, nos lo ha dicho la Comisión Nacional, el Consejo Europeo, nos lo ha dicho todo el mundo, y en vista de lo cual seguimos empeñándonos en eso. Yo creo sinceramente que lo que hay que hacer en este momento es pasar por encima de estas cuestiones que yo las he ya sé que va a molestar mucho, pero se las he considerado, las he siempre conceptuado de anecdóticas, porque lo que es mucho más importante es que todos estemos empujando en el mismo sentido y no cada uno estemos haciendo nuestro propio ranchito. Hacer el propio ranchito, porque además ese propio ranchito tiene la guasa de que el otro día oí al consejero de Economía hablar de los hispabonos para dar garantía a la deuda y para que se pueda financiar de una forma adecuada y más barata la Generalitat de Cataluña. Oiga, pero vamos a ver en qué quedamos. ¿Deuda autonómica o hispabonos? Don quiero la independencia y no caldrá hispabonos. Es que no es esto, aquí no, o sea, una cosa u otra. Iba a decir una bravía que se dice en castizo. No, pero es que mire usted, no, usted no puede hablarnos ahora de hispabonos, cuando usted lo que quiere es la garantía del reino soberano de España para usted financiarse. No, mire usted, esto no cuadra, algo no se está cuadrando, ¿no? Entonces, insisto, para mí, toda esta discusión, a estas alturas de la película, con 5 millones y pico de parados, que vamos a llegar a los 5 millones, vamos a llegar, probablemente vamos a tocar los 6, con el PP vamos a tocar los 6 probablemente, o muy cerca de los 6, con crisis que hay 4.000, 2.000 señores directos y 4.000 indirectos con Hispaner en la calle, y señores, familias enteras ahí. Estamos hablando ahora, volvemos otra vez a figuras de franquismo, como está poniendo de manifiesto el señor Santiago Espot, o a figuras de la reina Isabel o Cristina. Por Dios, no es el momento. El momento es de empujar en la misma dirección. El momento es el momento de poner todos de nuestra parte para que realmente esto funcione. Que la sanidad funcione, que la educación funcione, que todos, y en beneficio de los catalanes, y en beneficio de los españoles, en beneficio de los cataloparlantes y los hispanoparlantes, los españolesparlantes, que todos tengamos un sistema troncal educativo igual, para que pueda haber movilidad dentro de nuestra propia, y no limitemos a nuestros estudiantes a una región tan limitada y a un universo tan limitado como es Cataluña, o como es Vascongadas, o como es Navarra, o como es tal. No. Todo esto es anecdótico, es anecrónico, cuando estamos en la situación en la que estamos, con millones de parados y con, como ha declarado el señor Guindos, o l'han cogido en esas declaraciones, el final del túnel no tiene luz de momento. Bé, jo suposo que m'he expressat prou bé. Jo no he defensat el concert econòmic, jo defenso la independència. Vull dir que això em sembla que ha quedat prou clar, no? Jo entenc perfectament que els espanyols, com el senyor López, doncs diguin que això és anecdòtic, perquè ells viuen d'això. Viuen, entre d'altres coses, bona part d'ells, de la rapinya que es practica en Catalunya. Mentre Spanair plega, aleshores trobem altres comunidades autònomes que subvencionen a línies aèries amb 140 milions d'euros. Iberia subvencionada d'una manera escandalosa per Caja Madrid, que és propietat
o Bankia, no? Propietat o majoria accionista, doncs, de la Comunitat Autònoma de Madrid i tot això. Bé, els espanyols, ells funcionen, doncs, sempre així. Si deia el senyor Boada, doncs, perquè agafen i el corredor mediterrani, doncs, no s'ha creat i tot plegat, doncs, simplement, doncs, perquè ells és evident que defensen els seus interessos i els seus interessos passen, naturalment, doncs, per Catalunya, deixar-la, doncs, escanyada, com sempre ha fet amb les colònies, en definitiva, vull, perquè sempre, doncs, hi han procurat, com van a Amèrica, treure l'or d'Amèrica i, aleshores, viure a costa dels altres, no? Aquí passa exactament igual. Bé, ells fan el que fan sempre, i per tant, això tampoc ens hauria d'estranyar. A mi, personalment, no m'estranya. A mi el que realment em preocupa és l'actitud dels polítics aquí. Que aleshores no tinguin la fermesa que s'ha de tenir davant d'aquestes operacions i davant d'aquestes ofensives. Ara parlava el senyor Boada, per exemple, del tema de la llengua, no? El tema, per exemple, de la immersió lingüística, no? Aleshores, aquí tenim, doncs, la famosa sentència que diu que l'educació haurà de ser el 50% en espanyol i el 50%, doncs, en català, no? La sentència el que diu i el que parla és de reintroducir l'espanyol. Exactament igual com a l'any 39 Franco va fer. Sabia en les escoles catalanes, sabia de reintroduir l'espanyol perquè els nens durant aquells anys havien perdut l'amor a Espanya. No? O sigui, aquí estem en aquesta mateixa situació. Però bé, quina és l'actitud en aquest cas del govern de Convergència o de la Generalitat davant d'aquest fet, puntualment? No? Molt bé, doncs ja estan preparant el terreny per acatar la sentència. Perquè el fet del català anomenar-la com a llengua vehicular única, ja amb la moció que es votarà al Parlament de Catalunya, Convergència, PSC, Esquerra i Iniciativa ja treuen i ja s'amullaran el fet de renunciar a llengua vehicular única. És més, el senyor Ferran Falcó, diputat al Parlament de Catalunya i cap de Convergència a l'Ajuntament de Badalona, va declarar fa dos dies, o tres dies aproximadament, que si el PP votava la moció en contra de la immersió lingüística, el senyor García Albiol, que ja saben vostès que és alcalde de Badalona, gràcies als vots de Convergència, li quedaven quatre dies de ser alcalde. Doncs molt bé. Ahir mateix, si no recordo malament, el senyor Ferran Falcó va dir que bé, això que havia dit exactament doncs, no era així, que no es referia doncs, exactament doncs, a aquesta qüestió i tot plegat. Per tant, és evident doncs, que aquí el problema no és tant Espanya, que Espanya doncs, ja sabem, doncs, almenys aquells que no ens mamem el dit, doncs, quines són les seves intencions. Aquí el problema que tenim els catalans és aquesta actitud del govern de Convergència. Carles, perdona'm un moment. Sí, un moment, que vaig a donar pas a les declaracions i ja entrem. Aquest matí el senyor Mas ha dit que esperava una relació més franca possible amb el senyor Rajoy. Anem a escoltar les paraules del president Mas després d'aquesta trobada, d'aquesta reunió, amb el president del govern central. Conocido que es la primera vez que nos vemos en una reunión pues relativamente tranquila desde que él es presidente del gobierno y yo presidente de la Generalitat. Por tanto, ahí había una primera opción, un primer objetivo, que era establecer una relación pues lo más franca posible. Creo que esto lo será, porque entiendo que el presidente Rajoy es una persona pues que si se compromete, se compromete. Otra cosa es que no llegue al compromiso, pero si se compromete, se compromete. Y por tanto, pues en ese sentido, digamos que estoy algo más tranquilo. Ya me entenderán ustedes con eso, ¿no? Estoy más tranquilo en ese punto, ¿no? Por otra parte, pues yo hace muchos años que conozco a Mariano Rajoy. Muchos años, quiero decir, pues prácticamente 15. Hemos tenido ciertamente pues discrepancias de planteamientos, esto es bien conocido. Hemos tenido incluso opiniones muy diversas y muy distintas. En algunos momentos confrontaciones políticas, porque los caminos que habíamos escogido unos y otros eran caminos claramente divergentes. Eso no hay que ocultarlo. Pero también es cierto, tampoco hay que negarlo, que ha sido siempre en el ámbito personal, en el plano personal, ha sido siempre una relación cordial y afable. El señor Rajoy es una persona pues, que tiene estas características, es un hombre afable y cordial, y yo procuro ser educado, y por tanto, pues en ese sentido, digamos que ha sido una reunión más que correcta, una reunión cordial, una reunión de buen trato, y de buen pulso en ese momento en que hay tantos y tantos y tantos temas encima de la mesa
que ocupan el interés general del Estado, pero también al interés general catalán, ¿no? Y, por tanto, pues hemos entrado en materia, yo les diría, en tres grandes bloques, que los sintetizo en simplemente pues en titulares grandes, ¿no? El primero sería impulso de la economía, crecimiento, ocupación, por tanto, puestos de trabajo, y como consecuencia de eso, grandes reformas pendientes en este momento, algunas de ellas en marcha. Ese sería el primer bloque, después lo comentaré. Un segundo gran bloque, que son políticas de austeridad, que, como hemos dicho muchas veces, son políticas necesarias, que no tienen mucha alternativa si queremos estar dentro de la Unión Europea y del euro, pero que no son suficientes para asegurar lo que es fundamental, que no son las políticas de austeridad como tales, sino el crecimiento, la ocupación, la creación de riqueza y, finalmente, el bienestar, ¿no? Por tanto, segundo bloque, políticas de austeridad, y tercer gran bloque, aquello que podríamos llamar la agenda catalana. Yo soy presidente de Cataluña y, por tanto, no hubiera tenido sentido que en esa primera reunión, por otra parte bastante larga, con el presidente Rajoy, solamente hubiéramos hablado de economía, de crecimiento, de ocupación y de austeridad. También hemos hablado, como mínimo yo le he puesto encima de la mesa, todo lo que en este momento es fundamental desde una óptica catalana, y ahí entra la relación Cataluña-resto de España, Cataluña-Estado, que es una relación que, como ustedes saben, después me referiré a ello, pues zozobra en algunos sentidos, porque ha tenido pues aristas importantes en estos últimos años. Pero ustedes saben que nosotros tenemos algunos temas y algunos planteamientos de agenda catalana que para nosotros son prioritarios, después los comentaré, y que yo, como mínimo, he querido pues poner encima de la mesa del presidente Rajoy desde el primer día, desde el primer encuentro, para que nadie se lleve a engaño y para que todo el mundo sepa que, con las cartas encima de la mesa, pues esta agenda catalana para nosotros, como no podía ser de otra manera, es absolutamente fundamental. Primeras pistas. Després, ara comentem aquest primer fragment, després escoltarem el desenvolupament d'aquests tres grans punts que explicava el president. L'impuls de l'economia, les polítiques d'austeritat i l'agenda catalana. Vull destacar... Perdona, que pregunta, Rajoy compareix, no? No. La Vanguardia en aquest moment destaca: Mas ofrece colaboración a Rajoy, pero exige lealtad y confianza. El presidente de la Generalitat reafirma su compromiso con las políticas de austeridad y pide que las autonomías tengan más fácil el acceso al crédito. Després escoltarem el desenvolupament d'aquests tres punts. Però, de moment, senyor López Dieguez, ¿a vostè què li diu això? Bueno, a mí me parece que no ha dicho nada. O sea, rigurosamente es que no ha dicho nada. O sea, me parece que si sobre esto tenemos que versar la tertulia, vamos a cambiar el tópico, porque la verdad es que no da para más. O sea, no ha dicho... Luego me referiré. Bueno, ha dicho una cosa interesante, que ha dicho: de Mariano Rajoy en refío. Sí, perquè... També es va refiar del Zapatero. És un buen chico, Mariano Rajoy. Que es un chico que le conozco hace mucho tiempo. Que es bueno, que es un chico que es bueno. Esto no es serio. Esto no es una rueda de prensa de un presidente de una Generalitat. No sabe lo que decir. Y además luego me referí. Y luego esperemos que luego se refiera. Porque lo ha dicho... Yo he contado que lo ha dicho 6 veces. Us donaré una pista. Us donaré una pista. Després crec que diu, i ja ho mirarem, i si no, ja us ho dic jo ara, que crec que ha dit: no he pogut parlar-li ben bé del pacte fiscal, però li he donat un full. Ja, no? Perquè sàpiga de què parla. El problema que hi ha és que l'ha... He posat sobre la taula. No, disculpa, és que ho ha dit, ha posat sobre la taula. Ha agafat el full i l'ha posat sobre la taula. Però això no ho diu, això que diu vostè ara. Això ho sé jo perquè ho tinc aquí. Bueno, clar, però és que ha posat sobre la taula... A veure... Bueno, és que ha hecho como el que va al registro público, que presenta un escrito para que le ponga el sello y te conteste cuando te contestan. A mí me ha dejado muy intranquilo una cosa. Dice: Mas me siento tranquilo porque he hablado con Rajoy y me siento tranquilo. Lo cual me causa una intranquilidad enorme. O sea, que diga eso más. Marisol. No, a veure, hi ha diverses coses. Per una banda, estic d'acord amb el Rafael, amb que la capacitat retòrica, l'estava comentant amb els meus companys, el senyor Mas, és impressionant, perquè portava una bona estona xerrant i en realitat no havia acabat de dir gaire cosa, no? Independentment d'això, la posició del senyor Mas en aquests moments, ja l'hem comentada, és molt delicada. I aquestes polítiques que en aquests moments imperen a Europa, perquè en realitat, esclar, ells són independentistes. Jo ni sóc independentista ni sóc nacionalista espanyola. Jo estic al mig de tots vosaltres. A mi això de les fronteres no em fa ni fred ni calor.
Però en aquests moments, ens agradi o no, Catalunya forma part d'Espanya i Espanya forma part de la Unió Europea. Les polítiques econòmiques, què és el que en aquests moments importa a la gent que ens està veient? Que hi ha atur. Que hi ha... Perquè em feia gràcia quan el senyor Mas deia ocupació, perquè és que l'ocupació és com una mica de mal entès. I reformes. Clar, no, però ocupació és que pensem com l'ocupació que hi ha... Que hi ha de... ell pot pensar l'ocupació que està fent Espanya del territori català. En realitat és... empleo, seria en castellà, no? La paraula empleo, trabajo. Doncs en aquests moments a la gent el que més li importa és això. Jo sé que vosaltres teniu les vostres prioritats, les vostres forces polítiques, però jo us dic una cosa, de vegades... Són aquestes, eh? De vegades em fa l'efecte que sembleu criatures tots plegats. O sigui, està la gent passant-ho malament, no arriben a final de mes, un de cada quatre ciutadans del territori espanyol és oficialment pobre. Això és una cosa que no s'havia produït des de la postguerra. És lamentable. La gent no té per pagar ni els aliments. Aleshores, aquí, que si el concert fiscal, que si Espanya ens expolia... Mira, escolta, evidentment que se n'ha de parlar de tot això i a veure com es reparteixen els calés. Però, com han dit el senyor Boada, s'ha de fer un pacte diferent. Tot això s'ha de partir de zero i veure com s'arregla. Farem la pausa. Després de la pausa continuaran les declaracions del president Mas, que dona per suposat que el govern espanyol pagarà els deutes amb Catalunya. Això ho dèiem. I, segons veiem, la pregunta que farem serà: s'ha baixat els pantalons, el president de la Generalitat? Fins d'aquí 5 minuts. Hòstia. I em deia que tenen tants hospitals que no saben què fer amb ells. Diu, hi ha hospitals cada 25 quilòmetres. No, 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 estoy informado. ¿Sabe por qué, señor Fuentes? No, no, hay una estadística. Los recursos públicos en esas comunidades los invierten en sanidad. Aquí los recursos públicos Tomelloso, Tomelloso, hospital, a 25 kilómetros. Villarrobledo, hospital, 25 kilómetros. Bé, a veure, que aquí s'han escandalitzat quan he dit aquesta frase, era col·loquial, era una forma col·loquial, evidentment, no vull ofendre a ningú, ni molt menys. Simplement anirem analitzant i he dit a veure, perquè encara no coneguem... La veritat és que és curiós, però d'aquesta entrevista, d'aquesta trobada, l'únic que destaca la premsa en aquest moment, als diaris digitals, és aquesta notícia. Rajoy cazado otra vez por los micrófonos. Vivo en el lío. Qué torpe. Es veu que abans de començar li han agafat això, vivo en el lío. I tothom, tots els diaris, destacen això. O sigui, el Mundo, La Vanguardia... Habrá que inventar com una espècie de burbuja, no? El diari Ara, el diari Ara... Un poco torpe, no? Una burbuja de plàstico para que... No deixa de ser una frase... Però els diaris catalans també... Això vol dir que la trobada entre el Mas i el Rajoy no ha donat gaire de si, no? De moment no. Mira, me vaig a ficar al diari Ara... Les declaracions amb Mas... Me vaig a ficar al diari Ara... Ah, però on existe l'Ara? Senyor Boada, li vaig a donar ara la mateixa paraula. No, tranquil. No, no. Perdona, perquè diu Boada. No parli sol. Boada, ho sé, ho sé. Senyor Boada, li dono la paraula. Mira, el diari Ara destaca: Mas, dono per suposat que el govern espanyol pagarà els deutes amb Catalunya. Rajoy a Mas abans de reunir-se. Visc en un embolic. Señor Fuente, el Ara es como el Spanner, ¿no? Cuando se acaben las subvenciones públicas, se acabará el Ara, ¿no? El diari Ara es un diari tan respectable como los altres. No, no, si está en repilación asistida... Usted té un despreci a la gent que treballa. El diari Ara, en el diari Ara hi ha una sèrie de gent que treballa. Bueno, a golpe de subvención, ¿vale? Lo pagamos todos. Yo también pago el Ara, lo paga todo el mundo. Menyspreu, usted té un menyspreu. Menos los lectores, todo el mundo. Bueno, a ver, yo quería decir una cosa... No, no, un moment, señor Boada. Usted aprofita sempre per dir coses que no venen al cas, doncs... No, vostè ha parlat de l'Ara. No, jo no he parlat de l'Ara, segura. M'està posant nerviós. He donat un titular del diari Ara. No faig una valoració. I jo li dic que ara no té diners. Madre mía. Lo que tengo que aguantar. El senyor Segura fa de quinta columnista i de tant en tant li surt bé, no? Vull dir, és el que toca. Vinga. Jo voldria, senyor Fuentes, perquè aquestes declaracions del president Mas és que són molt...
a mi em culpa moltíssim, no? Perquè jo crec que és la crisi total del sistema institucional. Vull dir, tot un president de la Generalitat, li tinc tot el respecte al president Mas, parla que espera una relació franca i que exigeix lealtat i confiança. Aquestes alçades de la pel·lícula, després de tants anys de Constitució, un president de la Generalitat ha de dir que tingui una relació franca amb algú, amb un president de govern, i que tingui una lealtat i una confiança? Jo potser no utilitzo les paraules que hi ha el senyor Espot, de vassallatge, no? Però és que a mi em sembla que anem als llocs francament derrotats abans de començar la pel·lícula. Jo crec que en aquests moments Espanya, l'estat espanyol, si el senyor López no ho vol així, l'estat central, li deu uns diners a Catalunya. I aquests diners són de Catalunya. És que per llei. No hem d'anar a mendigar res, ni a demanar res. Escolti, vostè pagui, perquè vostè és un mal pagador. I vostè està afrontant la crisi per no pagar. I vostè està afrontant la crisi per dir que la culpa és de les autonomies. I això és un concepte polític. Jo entenc que el senyor López parli amb els termes que ho fa, no? Perquè ell el que busca és que la solució vagi per la uniformitat, perquè tots siguem iguals, homogenis. I Espanya no ha entès que hi ha una part del país, que en aquest cas és Catalunya, que no volem ser iguals, que volem poder governar-nos, poder fer coses, perquè som majors d'edat i sabem com fer-les. I agafant el que deia la Marisol, perquè la gent ho passa molt malament a Catalunya, i ho està passant més malament aquí que fora, és per el que crec que s'ha de posar punt i final aquest dèficit fiscal que hi ha, que és brutal, que en lloc d'Europa passa. O sigui, per què nosaltres hem de ser solidaris amb altres parts d'Espanya quan nosaltres tenim greus problemes aquí, quan hi ha importants índexs de pobresa, quan tenim importants número més gran de desnonaments? Per què hem de continuar, després de 30 anys, subvencionant a altres comunitats? Escolti, si aquestes comunitats no saben funcionar per si mateix, que es busquin la vida. Però nosaltres, deixi'm acabar, senyor, deixi'm un moment, sisplau. Quan es parla de polítiques d'austeritat, és que ho portem fer-ho nosaltres durant 2 anys. El pressupost d'Andalusia d'aquest any és expansiu. Creix. Llavors, escolti, la solució no passa per la uniformitat que diu el senyor López, sinó passa perquè nosaltres volem ser grans, volem fer-ho bé. I aquest dèficit fiscal és el que fa que els nostres recursos públics, els serveis públics que han de rebre els ciutadans, siguin uns serveis públics que estiguin cada vegada menys dotats, siguin més deficitaris i arribin a menys gent. I és el que volem, escolti, i tenim dret, perquè no podem tenir el 8% del PIB de dèficit. I si els agrada bé, i si no, també. Continuem. Tenim ja les declaracions sobre el pacte fiscal, per veure exactament què és... Sí, això serà molt interessant, perquè veurem si el president Mas doncs, li ha dit al senyor Rajoy, escolti, a veure, que volem el pacte fiscal. Endavant. Hoy no he tenido todo el tiempo necesario para explicarle a fondo al presidente Rajoy el tema del pacto fiscal. Sí que he tenido ocasión de transmitirle algún documento para que él sepa por dónde van las cosas, pero para que ustedes se sitúen y se sitúe también la opinión pública, cuando hablo de agenda catalana, pues el tema del pacto fiscal es lo más importante de todo. Es el tema de fondo de esta legislatura. Algunos tendrán la impresión de decir, esos catalanes, qué pesados que son, ¿no? Porque siempre están con esos temas y los ponen encima de la mesa, son unos pesados, etcétera, etcétera. Bueno, seremos lo que seremos, pero para nosotros es fundamental que en esa agenda catalana el tema del pacto fiscal pues salga adelante. Todo el mundo sabe hasta qué punto el gusto de boca que quedó con la sentencia del Tribunal Constitucional sobre el Estatuto catalán fue un gusto de boca pues muy malo. Esto lo sabe todo el mundo. Esto ha comprometido seriamente la relación entre Cataluña y el resto de España en cuanto a clima, en cuanto a capacidad de entendimiento. Eso que les estoy diciendo no saca, no obsta para que nosotros podamos puntualmente colaborar con el gobierno español. Antes les he puesto algunos ejemplos no poco importantes de cosas que podemos hacer juntos. Por ejemplo, la reforma del mercado laboral es un gran tema. Se nos observa desde fuera por eso. Ahí podemos colaborar bien y a fondo, como les decía, ¿no? Pero si ustedes miran la legislatura en toda su profundidad, esta legislatura que tiene que durar pues, los próximos 3-4 años en Cataluña y en España, el tema de fondo es el tema del pacto fiscal. El tema de fondo desde una óptica catalana. Creo, lo vuelvo a repetir, lo he dicho otras veces en Madrid y en otras partes de España, creo que es una oportunidad para rehacer de manera razonable la relación entre Cataluña y el resto del Estado. Vull que truquin. Sí, sí. O truquen o tanquem el programa ara mateix. Tanquem el xiringuito. No, no, i ho dic de veritat,
o truquen i diuen la seva opinió sobre això, o acabem. Perquè, escolti'm, han escoltat el president Mas. En aquest moment acaba de parlar i acaba de dir que no ha tingut temps suficient per parlar del pacte fiscal. Ha dit que és el tema més important. Llavors, també ha dit el que vostè ha dit aquí aquesta tarda, que pesados estos catalanes, sempre con lo mismo, s'aburren i tal. Vull que diguin aquesta tarda què li sembla aquest fragment. Creuen que el president Mas calia, que el primer tema fos, escolti, senyor Rajoy, volem el pacte fiscal, o no? O realment pensen que no era el moment oportú. 902-04-08-01. Vull escoltar les seves opinions aquesta tarda. Si no truquen, demà no vinc. No, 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 ja ho dic, demà no vinc. Home, escolta, és que jo crec que és un tema. Portem aquí 6 anys parlant de lo mateix. Parlant de lo mateix. Senyor Fuentes. Senyor Segura, sisplau. No, no, és que vull escoltar la gent, perquè aquí ha trucat molta gent sempre, que si el pacte fiscal, que si no sé què... Doncs ara, ara hem vist una realitat. President del Partit Popular, del govern central, i president de Catalunya. I el president Mas diu... No, miri, no he tingut temps, no crec... Bueno, que no ha parlat del pacte fiscal. Diu, li he donat un document. A lo millor un document té més força que unes paraules. Mai se sap. A veure què pensen. Esther, què tal? Bona tarda. Sí, bona tarda. Vostè dirà. Jo volia dir que el senyor Mas trobo que ho fa molt bé, perquè, a veure, ell és intel·ligent i sap que la societat catalana, per molt que digui el senyor Boada que els catalans, serà ell. Però el senyor Mas sap que la Caixa, a la reunió última que va haver, a veure, qui va anar? Els sindicats i qui més? El senyor Mas sap perfectament que ho ha de fer d'aquesta manera perquè no té el recolzament que ha de tenir de la Catalunya aquesta que s'omple la boca el senyor Espot i el senyor Boada. L'única que té raó aquí és la Marisol, que m'encanta com parla, però quan diuen catalans, jo soc catalana i no... Vamos... A hora lluny del senyor Espot i del senyor Boada. Que mirin les enquestes, que mirin les eleccions, que mirin tot. El senyor Mas ho està fent, per això l'han votat, i està fent el que ha de fer, m'entén? I és prou intel·ligent per fer com ho fa. I punto, i ja està. Molt bé, gràcies per la seva trucada. Esther, de Barcelona, què tal? Hola, bona tarda. Gràcies, sempre que ara hi ha la centraleta no parla. M'agrada molt el programa i me sento molt... Tot el que diuen, bueno, estic sempre molt d'acord en coses i en coses no. Aquest president, sobretot, no? Sí. M'ha fet molta pena avui. Sí, per tots. L'he vist amb la veu dèbil. Sí. O sigui... Amb la cua entre cames. Així no podem anar privilegiant d'aquesta manera. Vostè creu que hauria de... Home, amb més caràcter, amb més ganes de lluitar per Catalunya. Si ha anat, com han dit abans aquella paraula, s'ha baixat els pantalons, com han dit vostès mateixos. Si quan ha sortit a l'entrevista ara mateix, una paraula, si els analistes dirien molt dèbil, molt pobre de caràcter, hasta m'ha fet pena. He pensat, com pot ser el president de Catalunya, una persona així? En com vas, aquella xuleria, com va venir de parlar amb el Zapatero, dient, ja ho hem arreglat, en Catalunya ho hem arreglat, llavors una xuleria que va fer. Però és que Zapatero necessitava el Mas, però el Rajoy no el necessita ara per governar. Aquest és el problema, Esther. No us ha fet pena avui? Home, esclar. Un president així, què hem de fer, Catalunya? Ens hem de moldar amb això que tenim? Moltes gràcies. 902-04-08-01. Els telèfons estan oberts i, per cert, ja em diuen a la realització que tenim moltes trucades. Intenteu passar moltes trucades aquesta tarda, perquè aquest programa vull escoltar la gent, perquè digui què li sembla això. Torno a repetir, era una expressió col·loquial, això que jo he dit, dels pantalons, o sigui, era per veure exactament quina era la situació que s'havia donat. Ja tenim una pista, després veurem. El problema no, es que aquí en Cataluña se nos engaña mucho. Señor Fuentes, ¿cuántos programas hicimos aquí, recordará usted, por el tema de la publicación de las balanzas fiscales, se acuerda? Que no las publicaban, hicimos 20.000 debates, que si las balanzas fiscales tal, tal, todos los nacionalistas, no, es que no se publican las balanzas fiscales. Vale, al final se publicaron y se vio que Cataluña no es la comunidad que más aporta al Estado central. Hay muchas comunidades por delante de Cataluña y entre ellas la Comunidad de Madrid, que aporta mucho más al Estado central que Cataluña. O sea que no somos tanto los pobrecitos de la película. A ver, vamos a ver, es que yo escuchando al señor Mas, hay unos tics que los tienen pegados y no puede evitarlo. Él ha dicho, yo soy el presidente de Cataluña. Usted nunca escuchará al señor Rajoy que diga yo soy el presidente de España, o al señor Zapatero, nunca lo escuchará, dirán yo soy presidente del gobierno de España. Pero el señor Mas dice yo soy presidente de Cataluña. Este es el concepto que tiene la burguesía catalana, nacionalista,
que es la madre del nacionalismo en Cataluña, que considera que Cataluña les pertenece a ellos, a la burguesía, no a los pobres catalanes, a los payeses, a los obreros, no, a la burguesía. Ellos son dueños. Entonces ellos hasta ahora, Convergencia, incluso el PSC, que la burguesía catalana también está muy inyectada en el PSC y en el tripartito, han gobernado a Cataluña como si fuera un cortijo. Bueno, vas a decir masía, un cortijo es más español, ¿no? Han gobernado Cataluña como una... ¿Y sabes qué vol dir una masía? Doncs jo a la masía ara vaig al paller, agafo la llangonissa i em tallo un tall. I ara vaig a la despensa, agafo allà el pernil i em foto un bocata. I menjo el que vull i no dono explicacions a ningú. I aquí han hecho con el dinero nuestro lo que les ha dado la gana. Y lo han tirado y se lo han repartido entre ellos. Hay formas, por ejemplo, corruptas directamente, como ha sido Palau de la Música, como ha sido el caso Pretoria, que no lo olvidemos. Se ha detectado por Madrid. Y el 3%. Pretoria, juez Garzón. Palacio de la Música, agencia tributaria. Que si no fuera por el juez Garzón y por la agencia tributaria, el señor Millet seguiría mangando el Palau de la Música, porque todos lo sabían, porque entre otras cosas estaba subvencionando a Convergencia. El dinero iba directamente al tesoro de Convergencia. Y el tema del Pretoria estaba subvencionando, bueno, perdón un momento, a una parte del PSC. Entonces ahora hay cambios nuevos en Europa. Ahora Europa controla estas cosas. O sea, Europa controla Madrid y entonces Madrid está controlando Barcelona. Y esto no les gusta a ellos. No les gusta que Madrid les fiscalice. Porque entonces no pueden mangonear. Mangonear quiere decir también ponerle a un consejero un sueldo el triple de un ministro de Madrid. Eso es legal, pero eso es robar, es una estafa. Y lo hacen, y eso es legal. Y entonces, como están Madrid controlando, ya no les gusta el control de Madrid, entonces ahora estamos viendo un poquito soberanistas porque quieren tener la mano libre que han tenido siempre. Marc, de Prat de Lluçanet, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Endavant, Marc, té la paraula. Bueno, jo només volia dir que abans de sentir l'opí, bueno, primerament felicitats pel programa, perquè ojalà hi haguessin molts programes com vosaltres, perquè és un programa molt entretingut i de molta cultura, que m'agrada molt. A veure, primerament, dius que aquella noia que ha comentat abans del senyor Mas, no recordo el nom... La Marisol. La Marisol. El senyor Mas és un gran president i es troba en una situació molt delicada. Sí, és el que he dit. Molt delicada. Llavors, aquí, en aquest país, hem estat durant 7 anys, o 8, com han estat el senyor Montilla i abans el Maragall, que, bé, només hem de veure com ha acabat la situació. El que no es pot fer, jo també aniria a Madrid i els diria, escolteu, vull això, això i això. Però és que si anem amb aquest plan, ja sabem la resposta. I a més amb la situació que estem amb una majoria del PP abrumadora, jo crec que l'únic que et pot fer és acostar-s'hi una mica i aconseguir que els partits catalans es posin d'acord per poder anar tots els màxims cap allà i dir, mireu, volem això, i necessitem això, necessitem aquests diners per poder tirar endavant. Però escolta'm una cosa, com sou els catalans? Jo soc catalana, també, però com són sempre allò? Hem d'anar a Madrid per treure això, per treure allò. Què és l'únic que ens interessa? Treure'n això, treure'n allò. Sempre som uns interessats, no? Sembla que haguem de... Jo és que ja n'estic una mica tipa de tot això, d'aquest discurs, de què n'hem de treure els uns dels altres i jo ara m'haig de fer el bo perquè tu em donguis no sé què. Escolta'm, a mi és que m'enfarfega tot això, tu. No ens podem entendre parlant obertament? Jo em dedico a un negoci i la preocupació més important que hi ha ara, en aquests moments, és poder tirar endavant la situació que ens trobem. Llavors, anar pel... Si jo voldria anar allà i dir, escolta, això, però és que ja sabem la resposta, que no l'hem vist, el que ha passat fins ara. Llavors, aquí l'única solució que hi ha és arribar a un acord de bones, perquè a males no es pot fer res, i treure el que puguem, que ens doni el que puguem. O si no és aquesta, que vingui algú i digui, doncs vagi allà i digui, no, mira, saps què? Partim peres. Cadascú que has de ser. Però és que això no pot ser. Anem a el que pot ser. Només pot ser això. És que què vols... Què ha de dir aquest home? En quina situació es troba? En un país que no pot pagar ni les nòmines. Estem d'acord, no? En un país que no pot pagar les nòmines. Llavors, això, el que... Ojo, això és un tema molt greu. Llavors, a sobre es troba que va a Madrid i es troba amb una majoria absoluta del PP. És que si algú m'explica què més es pot fer que no anar allà a intentar, doncs mira, tranquil·litat i bons aliments i a veure què podem trobar, perquè és que si no, a mi, si hi ha algú aquí, no sé qui a la taula, que avui acabo d'arribar a casa i tampoc sé ben bé ara com està això, he trucat de seguida.
m'ho pot explicar quina és l'altra via i em pot convèncer, doncs endavant. Ara parlarem. Ara parlarem. Marc, gràcies. Jordi de Castellbisbal, què tal? Bona tarda. Després, hola, bona tarda. Senyor Espoli, pregunto del pacte fiscal, el que acaba de dir el president Mas, perquè en doni la seva opinió. Endavant, Jordi. Sí, mira, sobre el tema del pacte fiscal, jo avui no... Heu dit que heu vist el president de Catalunya. Jo no he vist el president de Catalunya, jo he vist el president de la Generalitat de Catalunya. I el president de Catalunya encara no en té. La Generalitat de Catalunya, doncs, és un organisme de segona divisió de l'Estat espanyol. I avui el senyor Mas ha anat a veure el jefe i li ha dit, bueno, que la cosa està molt fotuda, econòmicament està tot molt maldat, fotem tots el cap aquí. Em sembla correcte fins aquí. I després el tema del pacte fiscal, jo penso que la cosa és ben senzilla. Ho ha explicat a la roda de premsa, que no heu tret el tall. Ell ha dit que si Catalunya tinguéssim els nostres impostos i no fóssim solidaris amb Espanya, aquí no tindríem ni crisi ni tindríem problemes. Sí, esclar, estaríem fora del món i no hi hauria crisi. No, escolta'm, no cal estar fora del món. Jo, a veure... Aquí tindríem una baixa positiva. Silenci. El que vulguis, i ara tinc un momentet. Sí, ja puc respondre, també. El problema que tenim és de tactisme i de quin és el final. El senyor Mas ha declarat recentment a una entrevista a l'aplicació Frankfurten que el seu objectiu no és... quan ell parla de sobirania, no parla d'independència. Ell parla simplement de tindre un altre estatus federal, com els que proposaven els socialistes, o confederal, com diu el seu amic de Unió Democràtica, i res més. Vull dir, si el seu objectiu és aquest, possiblement ja va bé. Però jo penso que Catalunya no necessita això. Jo penso que Catalunya necessita la independència, tindre tots els nostres recursos econòmics i poder fer les nostres polítiques socials. Tenim que ser un país de merda, parlant clar i malament, podent ser un dels països on es fiqués que és millor de tota Europa. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies. Fa referència a vostè a aquesta entrevista i exactament el president Mas ha dit no es tracta de trencar amb Espanya, es tracta més aviat d'una emancipació. Els nens, quan creixen, no volen trencar amb els seus pares, però cadascú viu a casa seva. Què li ha semblat el fragment del pacte fiscal que el president Mas ha dit, miri, escolti'm, jo li he donat un document? Miri, veient les imatges, jo tenia la impressió de veure el delegat del Noroeste Peninsular que anava a veure l'amo de l'empresa i li anava a presentar un cert balanç i una manera de poder arreglar l'empresa aquesta que s'anomena Espanya. Perquè aquí hi ha hagut tres coses, segons diu en Mas. La primera, dels tres eixos de la reunió, ha estat l'impuls econòmic. La segona, les polítiques d'austeritat, que, en definitiva, això són coses espanyoles. És a dir, això és una cosa que ell ha anat amb tota la bona voluntat per tal de mirar d'arreglar aquesta situació a Espanya. I, en tercer lloc, el que ha quedat és l'agenda catalana, que ja sabem que de l'agenda catalana el més important és el pacte fiscal, i l'únic que ha fet és, com aquell que va a la finestreta de la delegació del govern, entregar un escrit a veure si li segellen i l'autoritat competent té a bones algun dia el poder fer-li cas. Per tant, en definitiva, aquí el que continua havent és la mateixa política de fa 100 anys. Aquí és l'esperit d'en Francesc Cambó, és l'esperit de voler fer una Espanya gran, de poder mirar de col·laborar amb la governabilitat d'Espanya, i això, sí, la imatge aquesta que tenim els catalans, que aquesta imatge d'en Mas abona, del fenici, que va allà, a veure el que pot treure, amb aquest to, diguem-ne, de poca pena, perquè això és un to de poca pena, el que ha tingut el president Mas, i aleshores, així, en definitiva, ens llueix el pèl. Hi havia una dona que ha parlat, una telespectadora, que m'ha agradat, perquè ha parlat de caràcter. I això és molt important. És a dir, no se li ha vist caràcter. I a un polític, una de les coses que l'ha de definir més és tenir caràcter. Hi havia una altra persona que deia què podíem fer. Doncs miri, donem la recepta. Es pot tenir, entre altres coses, primer de tot, dignitat. En segon terme, es pot tenir patriotisme. Que el patriotisme passa per no voler pactar amb aquell que et roba. I en tercera instància el que pots tenir és visió de futur. I la visió de futur significa que una Catalunya independent i ama i propietària dels seus propis destins podria ser, com ha dit aquest últim telespectador, un país perfectament pròsper, com són països
de la similitud geogràfica i demogràfica doncs, de Catalunya, i aquestes tres receptes o aquests tres ingredients seran ingredients que necessitaria el president Mas. Però triotista respecte... no se'l pot permetre, Despe... es pot, perquè necessita el Partit Popular per governar. Bé, però és que el patriotisme... Oh, no, és que el patriotisme... Que parles com si no... No, és que el patriotisme no depèn del Partit Popular. Bueno, el patriotisme per no depèn convergència del partit... en aquests moments... Val, per convergència sembla... potser sí. Ah. Per convergència ja ho veig que sí. Per convergència ja veig que sí. I aleshores em sembla doncs, que amb aquesta manera de fer, a mi el que em fa molt l'efecte és que aquí, evidentment, com que ells ja van derrotats abans de començar la batalla i amb aquesta actitud... Malament rai. Aquí l'únic que pot haver per part del sector negocis de Convergència, que és molt probable que ara doncs, torni a reneixer doncs, una altra vegada, doncs mirar de poder fer els màxims negocis amb el sector negocis doncs, del PP i a veure doncs, el que poden treure. Ja que parla vostè de negocis, anem a escoltar el president Mas en una nova declaració. En aquest cas fa referència, i a veure si aquest caràcter que diu el senyor Espot, ara ho trobem, parlant de la famosa deuta, de les deutes que deu Espanya a Catalunya. Deudas pendientes. Hay todo un apartado de deudas pendientes con Cataluña. Deudas incluso económicas o fundamentalmente económicas. Se nos debe dinero. Dinero acordado. Se nos debe dinero acordado. Mi mensaje al presidente Rajoy ha sido muy claro. Yo no reclamo que se nos pague hoy. Pero doy por supuesto que un gobierno serio es un gobierno que paga las deudas. Ya sé que este gobierno no fue el que asumió esas deudas, pero los gobiernos se suceden unos a otros, el Estado permanece y para que el gobierno catalán y yo como presidente de Cataluña tenga la mínima confianza que hay que tener en las instituciones del Estado, en este caso en el gobierno español, necesitamos que se paguen las deudas. Porque un país serio y un gobierno serio paga las deudas. Y, por tanto, doy por supuesto que esto se va a hacer así. Si ustedes me preguntan después cuándo, no se lo podré contestar. Pero doy por supuesto que estas deudas se van a pagar. No son deudas pequeñas. Son deudas de centenares de millones de euros, en el caso de Cataluña, que estaban acordadas, formalmente acordadas. A mí, en este mismo Palacio de la Moncloa, se me pidió hace un año atrás que lo que nos daría el Estado, lo que nos transferiría el Estado, por el tema de las infraestructuras, por ejemplo, los famosos 759 millones de euros, que eso se había que poner todo a reducir el déficit. Por tanto, no a gastar más, no a invertir más, todo a reducir el déficit. Así lo hicimos. Fuimos serios y cumplimos. Y a final de año se nos volvió a engañar. Donde dije digo, digo Diego, el anterior gobierno. Esto no puede suceder más. Parto de la base de que el actual gobierno español es un gobierno serio y que, por tanto, va a pagar las deudas contraídas. Es fundamental que sea así, porque si no es así, toda la línea de confianza se rompe. Toda. Y todo lo demás, que son temas, como ustedes han visto, muy importantes, quedan pues en entredicho, porque, insisto, la base hoy en día es la confianza y la lealtad y la claridad. Y eso, pues, insisto, el señor Rajoy no tiene ninguna responsabilidad en lo que ha pasado hasta ahora, pero, lamentablemente, pues, los gobiernos se cogen a beneficio de inventario. El inventario es el que es, no es precisamente fantástico, no es para tirar cohetes hacia el aire, no es para hacer una fiesta, pero es el que es, y en cualquier caso también el gobierno catalán tiene ese dinero, esos recursos económicos que se nos prometieron, que se nos comprometieron, que están además acordados en comisiones bilaterales con el Estado central, con el gobierno central, y que por tanto esto tiene que ir a misa. En directe, recordin, demà tothom comentarà aquestes paraules del president Mas, demà a les ràdios, i estic segur que el meu amic i germà, Manel Fuentes, estic segur que demà Catalunya Ràdio, el matí de Catalunya Ràdio, jo sé que demà ells parlaran en aquest debat. Però nosaltres ara, estem, perquè ens agafa sempre, notícies com aquestes ens agafen sempre a la tarda, podem comentar aquí a la taula. Canvieu la pregunta i preguntem a la gent si...
què havia de dir el president Mas, llavors? Què havia de dir el president Mas? Anem a agafar més trucadetes, després tindrà vostè la paraula. I després vostè, senyor Boada, que fa temps que no parla. Ui, el Boada està... A veure si ha agafat una depressió o alguna cosa, eh? No, encara no, encara no. Nati, és que el veig així, penso que ha agafat una depressió o alguna cosa. No, quasi, quasi. És que és per agafar-la. Bueno, Nati de Sentmenat, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Endavant. Bueno, què volia que digués el senyor Mas? El que ja sap, no pot dir res perquè és que ell ens ha estat enganyant. Això del pacte fiscal és una mentida. Era per guanyar les eleccions. I, esclar, com vol que digui res? Li ha deixat el paperet allà, a poc, per veure si se'l mira. Però ell ja sap el que li deia, la contesta, ja la sap. I jo estic molt d'acord amb el senyor Espot i el senyor Boada. L'únic és la independència. I, senyora Galdón, vostè no és ni nacionalista espanyola ni nacionalista català. Què és vostè? Sóc una ciutadana del món. Sí, ai, a mi m'agrada molt això de ciutadana del món. Sóc una ciutadana del món, escolti. Això de ciutadana del món queda tan bé i tan... Bueno, és que, escolti, vostè m'ha preguntat, jo la respecto a vostè, vostè respecti'm a mi. Jo li respecto, jo també. Escolti, deixi'm parlar, que ara em toca a mi. Perdoni. Digui. Sí, ciutadana del món és tan maco, queda tan maco de dir-ho, però ciutadana del món, jo primer sóc ciutadana, i no, el meu país és Catalunya. I quan els altres em roben, senyora Galdón, i m'estan robant i estic pagant i no em tornen, sinó que em fumen patades a la boca, llavors jo no sóc primer, sóc catalana. I després, si vol, vostè ciutadana del món. Però això de ciutadana del món queda molt maco, però no m'interessa a mi. A veure, defineixi el que vulgui. Gràcies, Nati, moltes gràcies per la seva trucada. Curiosament, és que la tele té coses estranyes, eh? Entre elles vostè, senyor Segura. Però vostè és normalera. És una broma, és una broma. És una broma. És una broma, és una broma, perquè després la meva mare me fica unes bronques. La seva mare et defensa a mi. La meva mare diu, però per què li dius... No, no, em fico amb vostè i amb el Seguí. Ho dic perquè tenen diferent, eh? I la meva mare sempre em crida l'atenció quan em fico amb el senyor Seguí i amb vostè diu, és que no, no, eh? Vostè sempre té que fer cas a la mare. Sempre faig cas a la meva mare. Ai, estic preocupat, senyor Boada, a veure si li ha passat alguna cosa. Estic molt preocupat. Bueno, deia que, curiosament, el que realment està preocupat és el senyor López Diéguez, perquè pensa que perdrà el tren, perquè avui li he dit, avui no sortirà d'aquí fins que no acabem. El pobre està pensant... Això va ser un espollo, això va ser un espollo. L'agafa a les 9, té temps. Bé, curiosament, li preguntaven a la Marisol Galdón, la Nati, ella, la resposta que ha donat ha sigut, soc ciutadà del món. Sí. Del món. La següent trucada... No li ha agradat gens a la Nati, eh? La següent trucada, curiosament, quan m'ha dit la Sònia per aquí, diu... és Josep, i m'ha dit que és, ja veurà, ell mateix ho dirà. Josep, bona tarda. Bona tarda. Vostè d'on truca? M'havia anticipat, jo ciutadà de Catalunya. Ciutadà de Catalunya. M'havia avançat a Marisol. Ho pot dir producció, eh? Sí, sí, però això que és una casualitat perquè... O realització, o com se li digui. És que és una casualitat... No, no, deia que és una casualitat que la Marisol és ciutadana del món i vostè és ciutadà de Catalunya. Del món català. La meva de Catalunya, m'hi has restringit. De l'Ebre enllà no em vull saber res. O sigui, jo seré molt breu, però potser molt dur i potser alguna paraula molt malsonant. S'ha acabat. S'ha acabat. O sigui, pit i collons i polítics anar allà a fotre els collons sobre la taula. S'ha acabat aquí. Segures i clar, aquest jo tinc psiquiatres perquè s'ho vagi a veure, perquè això ja està bé, que s'ho faci mirar. I el senyor Espot, que ens representa aquí collonudament, que hi fotin tots els collons que pugui aquí, perquè tot té tants pals a les rodes i tot això, no pot ser. Que Espanyer, tota la fallida d'Espanyer i tot això, és una merda manipulada per Madrid. Com vol que sigui una companyia rendible si no li deixen fer viatges només d'aquí a València i a Bilbao i d'allò, i estem incomunicats a la resta del món? A la puta merda d'Espanya. Caramba. Tampoc cal arribar a aquests extrems, però en tot cas, gràcies per la seva trucada. En tot cas, no cal arribar a aquests punts. Esto lo terrible. Ara el senyor López Diéguez anirà a Madrid... No, esto es lo terrible. Esto es lo que no se están dando cuenta las posiciones como el señor Boada, como el señor Espot, es que están creando un sectarismo, están creando una exclusión, que están creando un enfrentamiento que es absolutamente, no tiene ningún sentido, no tiene ninguna justificación,
ni histórica, ni instrumentos, que están intentando encubrir detrás de todo este discurso nacionalista y estos discursos a la mierda, a la puta. Pero ¿qué cosas son estas? Estas no se pueden oír en el siglo XX, no se pueden oír en 2012 estas cosas. Es como decir, a la mierda, a la puta Europa. Pero, señor, estamos perdiendo el sentido de las cosas, ¿no? Pero es que además, ahora estábamos, quiero volver, porque a mí me escandaliza, me da pena, sinceramente, escuchar estas cosas. Primero, como español. Segundo, porque me siento profundamente catalán y quiero profundamente a Cataluña como español que soy. Y oír estas cosas me escandalizan. Y este caldo de cultivo que se genera es terriblemente peligroso porque tiene un efecto boomerang. Estas cosas tienen un efecto boomerang y lo tendrán en la historia de Cataluña. No tengan duda que la tendrán. Y ustedes, como lo ha dicho muchas veces el señor Espot y el señor Boada, por lo que yo también, pasarán a ser una anécdota de la historia de Cataluña. Además, una anécdota de un momento malo. Será la parte negra de la historia de Cataluña. Pero no, yéndome a lo que iba. Porque tengo una trucada y después para la señora. No. Es que quería hablar del señor Mas. Quería hablar del señor Mas. Sí, no. Jo li he donat la paraula per respecte, perquè, clar, bé, en fi. Dolors, de Girona, què tal? Bona tarda. Però senyor, que està parlant ara? Digui, endavant, té la paraula, Dolors. Senyor, que està parlant ara? El Rafael López. Senyor Rafael López, o com sigui, com vol que reaccionem nosaltres de la manera que ens tracteu alguns de vosaltres? Bé, això ho dic per el que ha dit ara vostè. Però jo trucava per dir a la taula en general què us pensàveu? Que el senyor Mas aniria allà amb exigències a un govern que té majoria absoluta i que passa olímpicament de tot? Sembla ser, vaja. Penso que el senyor Mas ha anat a negociar. I sabeu què és negociar? Sabeu què és negociar? Esclar que ho sabeu. Bé, si no negociem, i si no es fa així, tirem pel dret, independència en aquests senyors que veig ara aquí davant, sense por, que hi ha estudis que demostren que això ens podria anar bé, amb tots els sacrificis que pot significar. Però endavant, senyors. Si no ens volen fer cas, si no ens volen, anem pel dret. Independència. Gràcies. Gràcies, Dolors. Des de Girona en directe poden parlar, poden lliurement donar la seva opinió. Estem analitzant aquesta tarda la reunió del president Mas i el president Rajoy. 902-04-08-01. Senyor Boada, ha arribat el seu moment. Intentaré sintetitzar el que he anat captant dels meus companys de taula. Jo, en primer lloc, jo crec que el president Mas, jo crec que és un bon polític i crec que és un polític amb convicció i amb principis. Però avui es dedica a les seves paraules, ha tingut poca convicció. Possiblement està condicionat per el dia a dia, per els problemes de tresoreria, per, en fi, això que potser a vegades ens tapa la visió de futur. Però jo crec que és un polític molt vàlid, una persona amb principis, que jo crec que en política no tots ho poden dir-ho, però avui crec que li ha mancat convicció. Això per el que fa el president Mas. Evidentment, el que aquesta senyora, jo ja ho he dit al principi, al començament, jo no esperava ara d'aquesta reunió, i és obvi que ni aquesta reunió ni les properes, perquè el PP no té per què donar-li res a que el govern de la Generalitat ni li donarà res, més enllà del que correspongui. Una de les persones que ha telefonat ha dit que l'objectiu podria ser un tema de ser un estat federal o un estat confederal. Escolti, no s'enganyin. Ni serà un estat federal ni serà un estat confederal. Primer, perquè sigui això, ha d'haver-hi una reforma constitucional que ha d'aprovar una majoria molt significativa del Parlament, del Congrés dels Diputats, i això no serà mai possible. Això ho ha dit en Mas, eh? Sí, però vull dir, d'acord, però és que vull dir, serà impossible. Serà un objectiu impossible perquè constitucionalment ho impediran. El pacte fiscal, el que demana el president Mas és que sortim del sistema general que és la LOFCA, que és la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes. Això el govern central no ho permetrà, perquè hauria de generalitzar-ho i no vol generalitzar-ho. Per tant, el pacte fiscal no serà com es vol des d'aquí, i qualsevol altra cosa serà menys que hi ha aquí. I si serà menys, no solucionarà el problema. Això pel que va. Però hi ha una cosa que jo crec que sembla que els catalans, la veritat sigui dita, hauria de tenir una mica d'autoestima. I quan el senyor Segura diu algunes coses aquí, a mi, personalment, com a ciutadà d'aquest país, m'indignen.
Doncs a mi pots dir el que vulguis, però que tu siguis capaç de dir que el problema de Catalunya és el cas Pretòria, ho dius des de la més absoluta ignorància. Un d'ells, un de molts. Escolta, jo sóc advocat del cas Pretòria i porto una persona al cas Pretòria, i el cas Pretòria, quan acabi, potser t'hauràs de menjar les proves que estàs dient. Això per començar. El cas Millet és una persona particular. Vale? I ja veurem com acabarà. Una persona particular, disculpa, però hi ha hagut connivència d'embragafeta i d'embassiar la vedra. Com que el senyor Millet no tragarà amb el senyor Pernafeta i el senyor Pernafeta. Parleu des de la mesa ignorància. Amb el tema del Palau de la Música hi ha hagut embargada mitja generalitat, eh, noi? Però també no és cert el 3% de comissió. No, escolteu, noi, de res. Això per començar. Llavors continuem. Esteu parlant de coses que no teniu... Llegiu simplement la premsa i no teniu la informació. Però que el senyor Segura digui això és tant com ignorar el cas Gürtel, el cas Camps, Illes Balears, Palmarena... Camps absolto. Sí, serà judicialment, però les converses canten per si soles. El cas Palmarena, el ministre Blanco... Però és una justificació? Perdona, jo és que m'he callat quan parlaven els altres. Aeroport de Ciutat Real, aeroport de Castellón, aeroport de Badajoz, Aves... Espanya és el segon país del món que té més quilòmetres d'Ave. Alguaire. Saps per què? Saps per què té l'aeroport? Perquè això beneficia les constructores. I on estan les constructores en aquest país? A Madrid. No, senyor. FCC tiene su domicilio social aquí. ACS, Sacyr Vallehermoso... No, senyor. FCC tiene su domicilio social aquí. Perdona, disculpa. Jo no he interromput a ningú, ni ho faré perquè no és el meu estil. I quan el senyor Segura parla les balances fiscals, una altra vegada torna a enganyar. Catalunya no és la que paga més impostos, està bé, però quan ho transformes en renta per càpita, Catalunya és el número 11. És a dir, paguem impostos de número 3 i quan es redistribueix tot som el número 11. I deixi'm acabar amb una qüestió. El de Spanair és una gran mentida. Spanair, i ho vaig dir l'altre dia, és un projecte mal dissenyat, mal executat i que no ha comptat amb cap complicitat. Però les subvencions que ha rebut Iberia, subvencions directes, no capital social, subvencions directes són infinitament més grans que les que ha rebut Spanair. Això per un cantó. Vostè té prou d'això? Perdona, des de l'any 2001 al 2009, 624 milions d'euros. Punt 1. Jo emplazo. Punt 2. No, escolti, estic acabant jo, acabaré jo. Acabo molt ràpid. Barajas té 300 milions de dèficit. Per què? Perquè no volen pujar les taxes. I per què no volen pujar les taxes? Perquè allà està la companyia de bandera, que és Iberia. D'acord? I si sumem Torrejón i si sumem Tres Cantos, 313 milions. El 80% de dèficit d'Aena és a Madrid. I això és una subvenció indirecta. I això vostès no ho diuen. Però deixin que acabi dient amb una cosa que deia aquesta senyora que m'agrada moltíssim. Escolti, són temps que caldran decisions i que caldran sacrificis personals, de tots, fins i tot dels polítics. I a diferència del que no sé qui deia, jo no em considero una anècdota, senyor López. Saps què passa? Si jo soc una anècdota, el meu avi, que el van afusellar els franquistes, deu ser una altra anècdota, i em nego això. I jo avui, quan miro el meu fill, que té 8 anys cap a 9, jo li vull deixar un món millor. I el món millor passa perquè Catalunya pugui administrar els seus recursos, no perquè ens estiguin sangrant amb un dèficit que és intolerable. I això li dec al meu fill, li dec al meu avi i li dec al meu pare. I ni la Constitució espanyola ni els governs de torn ho impediran. I jo no sóc una anècdota, perquè jo no agafaré mai cap arma, ni imposaré mai la meva voluntat, ni imposaré. No, vostè sí que és una anècdota, que no és respectuós. A Catalunya tenim un problema. Acabaré quan em digui senyor Fuentes. Exactament. Jo he quedat abans. Per tant, vull dir, és un deure que tenim els nostres fills. I jo no vull viure 200 anys per veure això realitzat. Ho vull viure mentre estigui viu. I deixar-li al meu fill alguna cosa més que una hipoteca perpètua per pagar una solidaritat a una gent que a més no m'ho agraeix. D'acord? Això és el principi. I jo no sóc independentista per convicció, ni sóc independentista de bandera. Sóc independentista o vull per un país meu, diguis independència o diguis com es digui, que jo pugui administrar els meus recursos. I això és el que vull, senyor López Díaz. I no sóc un... No, no, senyor Segura, no té la paraula. Ara, després, li donaré la paraula a vostè, senyor Rafael López Díaz, que no es preocupi. Escolta, que te l'hem demanat, també, eh? Jo i el Segura. Tranquils. Anem a veure un altre fragment del president Mas en aquesta reunió, que parlava d'un tercer punt, que és l'agenda catalana. Anem a veure què ha dit. Conste que lo que voy a decir pido que no se interprete como una amenaza, como una especie de plante, estas cosas que a veces forman parte de los titulares fáciles, ¿no? Empiezo por ahí, ¿eh? Pero lo que hagamos en el 2012 no tiene por qué repetirse en años posteriores. No tiene por qué repetirse, ¿eh? En el 2012 estamos en un arranque de legislatura, el Estado tiene una situación muy complicada, nosotros también, hay urgencias, estamos en el primum vivere,
después filosofare, ¿eh? Pero estamos en el primum vivere, todos, nosotros y ellos. Y eso quiere decir que ese 2012 tiene que servir para arreglar las cosas del primum vivere. Y ahí nos tenemos que apoyar. Si además del primum vivere, ¿eh?, de las cosas del día a día y de las urgencias inmediatas, pues podemos hablar durante el 2012 de las cosas más de fondo, esa colaboración del 2012 se puede prolongar pues más allá. Si todos los temas de fondo y la agenda catalana pues queda parada, no avanza nada, etcétera, pues lo que hagamos en el 2012 no tiene por qué ser para siempre, no tiene por qué ser también para los próximos años, ¿no? ¿Ho ha entès, senyor Rafael López Diéguez? Bueno, o sea, yo lo que quería decir antes... No, no, un moment. Perdón. ¿Ha entès lo que ha dit el president Mas? Ara mateix? És que no sé si ha dit res. Jo no m'he enterat nada. Sí, home, ha dit perfectament que les decisions que es prenguin al 2012 no aplicaran per les demà. Però és que no tiene mucho sentido. Porque él no... Jo veig que darrere d'aquesta data i d'aquesta dada hi ha una forma de dir, escolti'm, ja veurem com actuï el Partit Popular i com actuï el govern d'Espanya, i ja veurem què farem a Catalunya. No, no, clar, és que hem anat analitzant aquestes declaracions i hem arribat a un punt que crec interessant. Però, en fi, té la paraula. Però és que no sé què quería decir con esto. Doncs vol dir que a veure què passa. No, però és que no puede pasar nada, porque realmente si el gobierno popular mantiene, el gobierno del Partit Popular mantiene su mayoría absoluta, lo que puede estar diciendo el señor Mas, ese tono, yo creo que está... Él mismo ha dicho, no se tome como amenaza. Yo creo que le sobraba, porque al contrario, puede tener un efecto muy contrario. Pero es que déjeme un momento, porque quería pronunciarme sobre el tema. Además, sin perjuicio de que luego el discurso patriótico, señor Boada, yo haría exactamente igual, pero es lo contrario. Yo quiero dejar a mis hijos esa parte de España que es Cataluña y me niego por completo a que una anécdota, para mí, insisto, les prive de ese derecho. Me niego en redondo. Por lo tanto, el discurso lo hago al contrario. Pero quería hablar del señor Mas. El señor Mas está en esa rueda de prensa en presencia de 40 millones de personas que piensan distinto a él, con lo cual su posición es muy complicada. Él sabe que está en presencia de 40 millones de señores que piensan de forma distinta a él. Segundo, dice que los gobiernos heredan problemas de los gobiernos anteriores y que ha de ser cumplido, y que deben cumplir sus compromisos. Me parece completamente de acuerdo. Pero fíjese usted, el primero que incumple es él. Él ha heredado un problema del gobierno anterior y no está cumpliendo. No está pagando proveedores, está suspendiendo los pagos, está cerrando hospitales, etcétera, etcétera. Por lo tanto, él empieza por incumplir sus compromisos que le vienen de un gobierno anterior, que es el gobierno del Partido Socialista, y de unos presupuestos anteriores. Pero usted está incumpliendo. Por lo tanto, usted es el primero que cumple. Segundo, es que me debe unos cientos de millones. Pues es que es muy fácil. Pues si le debe usted unos cientos de millones, por eso se ha reconocido, tiene usted derecho a ellos, usted tiene dos opciones. Una, reclamarlo por los tribunales, que tienen todos los derechos del mundo para hacerlo, u otra es realmente hacer los números y sacar un neto. Y el neto es muy fácil. Mire, es que me tienen que dar 750, ¿cuántos millones? Y además que me tienen unos cientos de millones de deuda. Ponemos que en esos cientos millones los sumamos en mil millones, los ponemos en mil millones. Es que resulta que lo que nos estamos olvidando es que la deuda, en este momento, la deuda catalana está en los 30.000. Y la deuda catalana a los 30.000, el servicio a la deuda, son 1.500 millones por año. 1.500 millones de euros por año, porque está pagándose al 5%. Y los mercados están bajando y se están comprando más cara del 5%. Por lo tanto, ni con los cientos de millones que le tienen que dar, según él dice que le deben, el gobierno, este gobierno catalán, Cataluña, no puede seguir adelante. Decía antes, pero más es muy fácil los números. Miren ustedes lo que gastan y lo que pudieran percibir. Yo lo he discutido aquí, usted lo ha visto, lo hemos discutido aquí. Todavía no ha habido nadie que ha conseguido poner ese neto. Nadie me ha dicho cuál es el neto. Y el neto es muy fácil. ¿Le devuelvan a usted mil millones? Devuélvanselos. Mira, no le digo cientos, digo mil, dos mil. Pero si tienen 30.000. Si es que ustedes tienen 30.000. Mari Carme, de Sant Cugat, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Vostè dirà. Mira, se m'escolta perquè veig parlar el senyor López. Endavant, endavant, té la paraula. Bé, felicito el senyor Boades perquè... Em sentiu? Sí, perfectament. És que té la televisió posada. Felicito el senyor Boades, torno a repetir, perquè de pe a pa tot el que ha dit jo hi participo, totalment. Se m'ha adelantat amb una cosa que jo volia dir, que era el del cas Millet i l'altre, que això és el xocolata del lloro respecte als 4.000 lladres que hi ha en el resto d'Espanya. Que el que diu el senyor López,
que per a què tal, doncs pues mira, a Espanya el que ens continua és munyint. És que... Munyint. Munyint, i a més munyint és una altra cosa. Jo apujaria a la insubmissió fiscal. I, sincerament, crec que el president Mas, pobre, no pot fer més, perquè, aviam, que cadascú li posi la paraula lletja, però és que ens tenen agafats per aquí dalt, sabeu, per sota de la boca, per aquí dalt ens tenen agafats. Eh? I no m'agrada gens el senyor López, però gens, i no m'agrada gens el senyor Segura. Jo estic d'acord amb aquesta senyora d'insubmissió, eh? M'agrada, encara que les opinions són una mica diferents, el senyor Espot i el senyor Boades, que xapó, han tret el sombrero. Gràcies per la seva trucada, Marisol. A veure, jo hi ha moltes coses. A veure, és que a mi el tema aquest de l'independentisme, el tema del nacionalisme, per començar, i el tema de l'independentisme, per acabar, són molt perillosos. Són molt perillosos perquè hi entren els sentiments de les persones. I quan hi entren els sentiments de les persones i les coses van mal dades, és com si tinguéssim, de repent, la manera de culpar algú. Mira, aquesta senyora deia, sí, bueno, però això del Palau de la Música, això de... Això de que deia... Té raó el senyor Boada, perquè és clar, això és la xocolata del lloro comparat amb el que fan els altres. Miri, això és una poca soltada, això del Palau de la Música. I no s'ha de dir, i tu més, i tu més, i tu ets més poca vergonya que jo, tu has robat més que jo. Això és una vergonya. No es pot admetre de cap manera que com que aquests han robat, nosaltres ara robem més. Mira, per favor, em sembla que és d'una manca d'ètica brutal. Aleshores, Convergència... en el cas del Palau de la Música, hi tenia dues de les personalitats més destacades de Convergència, històriques, com el senyor Macià Alavedra i el senyor Lluís Prenafeta, que hi han estat implicats. I Convergència i Unió... És el cas Pretòria, confons. El cas Millet és una cosa... No, el cas Pretòria. Ah, és el cas Pretòria. Convergència i Unió, jo no sé com s'ho ha fet, que durant anys se n'ha sortit, ja començant per Banca Catalana, que ningú, o sigui, se'n va sortir, se hi fue de rositas, com diuen en castellà, les loteries, bueno, les loteries, els casinos, tot això t'ha quedat amb una bassa d'oli que ningú en sap res. Però el que vaig... Mira, jo era independentista quan era adolescent. A mi m'interessava aquest tema. Però llavors van anar passant els anys, vaig anar llegint, vaig anar viatjant, vaig conèixer gent de moltes cultures, de moltes llengües, i vaig pensar que realment, si tu sempre crides al sentiment nacional de la gent i apel·les a aquesta part nacional de la gent ja no hi veu més enllà, perquè el nacionalisme i l'independentisme serveix com d'orelleres. Tu només veus allò i tot l'altre t'és igual. Mira, en aquests moments, és igual Catalunya, Espanya, Europa, en aquests moments tenim un sistema econòmic internacional que ens està collant a tots. I si vostès fossin independents, els collaria també. No se'n sortirien. Aquí estaríem tots collants. Aquests banquers ens tindrien a tots agafats. A vostès, catalans, i a vostès de la resta d'Espanya, i els d'Europa, i els del Senegal, i els d'Austràlia. A tothom ens tindrien atrapats. Llavors, és que no entenc com dir... No, perquè si nosaltres fóssim independents, oh, que bé que ens anirien les coses. Mira, escolta'm, això s'hauria de demostrar, que el moviment es demostra caminant. Això és molt fàcil, tota aquesta boqueta de dir-ho. Ja n'estudis, eh? Sí, és que avui en dia... Avui en dia ja estudis de tota mena. Ramon Trias Fargas ja ho deia, que era viable una Catalunya. Avui en dia hi ha estudis, senyor Boada, hi ha estudis de tota mena que poden demostrar qualsevol teoria, per més peregrina que sigui. Aleshores, a vostè no li agrada que l'interrompin, doncs a mi tampoc. Llavors, el que vull dir és que s'ha d'anar molt en compte. Respecto que sigueu independents. Jo respecto tothom. No ho som encara. No, que tingueu aquest sentiment independentista. Jo l'he superat. És com una cosa que ja he superat. És una malaltia. Però que no s'oblidin, eh? Que no s'oblidin que hi ha moltes altres coses importants que no depenen que siguem independents o no, eh? O sigui, hi ha un sistema financer al món que ens està ofegant a tots, eh? Té dos minuts. Val. Bueno, afortunadament, el nacionalisme, l'independentisme, afecten els sentiments de les persones com totes les coses. Sí. Perquè no som robots les persones i ens afecten els sentiments, les relacions familiars, les relacions d'amistat. Per tant, l'independentisme no és una cosa, diguem-ne, estranya en aquest sentit. Però hi ha una cosa, el senyor López Dieguez venia a dir, i ha dit en altres ocasions, que Catalunya és una part d'Espanya i que aleshores se la senten com a seva i que aleshores no permetran que li arranquin aquesta part. Doncs comencin a encarregar la pròtesi, eh? Perquè els caldrà una pròtesi, perquè em sembla que aquesta part desapareixerà. I jo me n'alegro, no comparteixo probablement el to del telespectador que ha finalitzat la seva intervenció, aquell senyor fent un crit contra Espanya, però me n'alegro,
I me n'alegro per una cosa, perquè sempre els espanyols s'han beneficiat, o diguem-ne que l'arma que han tingut sempre per tenir sotmès a Catalunya ha estat la por. La por, doncs, produïda, doncs, per tots ja sabem quantes coses al llarg de la història. Però aquest fet, aquest crit que ha manifestat, doncs, aquest telespectador, això ja significa que bona part dels catalans, aquesta por i aquest complex d'esclau que massa vegades ens tenalla, doncs això ja comença, doncs, a desaparèixer. I a partir del moment en què un poble, bona part d'ell, com està passant ara, doncs ja, sense cap mena de problema, perquè sap que és impossible un nou Franco, i sap que és impossible els tancs, i saben que és impossible, doncs, que vinguin i tanquin aquest programa, com hagués passat, doncs, en plena època franquista, si hagués trucat algú i hagués dit això. Saben que això, doncs, ja no passarà, i aquesta por se la comencen a treure de sobre, i això és el símptoma perfecte que el nostre camí, no diré que està aplanat, perquè les dificultats per assolir la independència seran notables, existiran, però sempre, per endegar qualsevol procés i finalitzar-lo amb èxit, el que cal és tenir una moral de victòria, perdre la por, i avui en dia el que s'està demostrant és aquesta pèrdua de por. I jo des d'aquí felicito amb aquest telespectador perquè això demostra un estat d'ànim victoriós i saber perfectament, doncs, quin és el nostre enemic. Per tant, des d'aquí, la meva més cordial enhorabona. Una cosa, s'ha acabat el programa. Hablar d'enemigos, hablar de felicitar a una persona que ha dicho eso, és que me parece que és una locura, és una absoluta locura. Jo estic d'acord amb el senyor Rafael. Esto es una locura. Totalment d'acord. No es pot felicitar algú que digui hosti de collons. Hemos perdido los papeles. Aquí en Catalunya, com que segura, s'ha acabat. Perdrà el tren el senyor Rafael López. Pobre segura, em sap greu. Estic acostumat a no parlar. Moltes gràcies, senyor Boada, moltes gràcies. Marisol, moltes gràcies. Senyor Espot, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. En tot cas, a nosaltres, a mi, personalment, m'agrada que respectin totes les cultures i totes les regions i totes les autonomies i tots els països, per això crec que arribar fins a aquest punt d'insult no està bé, no cal. Però, en tot cas, escoltin, aquest és un programa lliure, com molt bé ha dit el senyor Espot, i aquí estem molt contents perquè hi ha hagut molta participació i crec que ha sigut un programa de màxima actualitat. Ningú ho pot fer, només nosaltres, perquè tenim aquesta llibertat. Demà tornarem a 7:15, aquí en directe, a Canal Català i al Catalunya Opina. I desitgem que tingui una bona tornada cap a Catalunya el president Mas. Moltes gràcies, de veritat, i fins demà. Bona nit. Adéu, Rafael, adéu.